Fight! Bona tarda. Porto llaç groc perquè jo no entenc la lluita sense llibertat i compromís, per tant, amb tots els coses que passen. No sé si coneixeu aquesta nena. Va ser considerada l'any 2010 la nena més sexy del món, la nena més bonica del món. I com a premi la van fer aparèixer a la portada de la revista Vogue, París. Era el número de l'any 2010-2011. Ella tenia 9 anys. I amb ella apareixien altres nenes que tenien entre 9, 10 i 11 anys. I apareixien, com veieu, doncs, vestides amb les més exclusives marques franceses de luxe, amb complements, amb joies i amb actitud que, evidentment, no és gens infantil. Ara què he fet? Bé, en fi. Si aquesta nena us sembla sexy, és possible que tingueu un problema. I si goséssiu traspassar la línia de que us sembla sexy, per tant, sexualment desitjable, possiblement estaríeu cometent un delicte. Ara, no són un model, ni són sexis, perquè són nenes i, per tant, el concepte sexy està fora del seu ajust. He vingut a parlar d'hipersexualització, que potser és un tema així a priori poc apassionant, que us sembla molt teòric, o potser podeu pensar que és una dèria feminista. Vinc a dir-vos que lamentablement no és així, que l'hipersexualització, si té un problema, és que circula per l'autopista de la banalitat, és a dir, que passa tan inadvertida i és tan present i tan preponderant que no hi donem gaire importància. La hipersexualització, com deveu estar llegint, és l'enfocament instrumental de la persona mitjançant la pròpia percepció com a objecte sexual, al marge de la seva dignitat, la seva qualitat, i del qual només es valora en funció de l'atractiu sexual que genera. És una imposició d'una sexualitat adulta en nenes que no estan ni emocional, ni psicològicament, ni tampoc, per descomptat, físicament preparades per aquest paper, que topa amb el desenvolupament normal i saludable de la seva sexualitat. La definició d'aquest concepte d'hipersexualització la va fer aquesta senyora, que és eurodiputada, validíssima, que es diu Joana Catarizina, i un cognom que sóc incapaç de pronunciar, encara que l'he assajat moltes vegades, i que va fer aquest informe sobre la sexualització de les nenes en la Comissió de Drets de Dona i Igualtat de Gènere del Parlament Europeu l'any 2012. Però no va ser la primera, perquè ja uns anys abans l'exministre David Cameron va encarregar l'informe Bailey que determinava la sexualització de les expressions i actituds en codis de vestir precoços, sobretot en publicitat, i advertia que això servia per vendre productes a un públic consumidor que eminentment era infantil, però no sols infantil, també l'adult. I a través dels nens, com a canal de venda, es venien cotxes, joies, viatges, productes de luxe. Llavors, una de les recomanacions que feia aquest informe era que quan els pares anessin a comprar, doncs, per exemple, noves tecnologies o material informàtic, fossin conscients que es podien capar segons quins continguts. I encara abans, l'Associació Americana de Psicologia ja havia parlat de sexualització en, sobretot, insistir en aquesta idea que el valor de la persona anés en consonància amb aquest desig sexual. La sexualització de les nenes, segons l'informe que hem dit abans de la Comissió Europea, del Parlament Europeu, disculpeu, estableix aquestes característiques. Diu que distorsiona les relacions entre iguals, que debilita la seva capacitat de forjar relacions saludables, que perjudica l'autoestima i provoca trastorns d'alimentació. Sobre això, deixeu-me dir que les entitats especialistes en el tema situen als 13 anys el debut en malalties com bulímia i anorèxia, que el 5% de la població infantil o juvenil té diagnosticada, però que també alerten que cada vegada els models transmesos, sobretot a través de publicitat, fomenten un debut més precoç. I comencen a tenir casos de nens de 6, 7, 8 anys, dic nens i se m'ha escapat el llenguatge genèric, perquè de fet és un nen per cada 9 nenes, doncs que tenen aquestes edats tan precoces en tot aquest tipus de trastorns. També limita les aspiracions professionals, com bé us deien abans. No és el mateix que tu vulguis ser astronauta, si tota la vida t'han vestit amb naus espacials i t'han dit que el món és teu, que si t'han vestit amb nuvolets i estrelletes.
degrada el valor de les dones i contribueix a l'increment de la violència contra elles i reforça les actituds sexistes que poden derivar en discriminació laboral i assetjament. Clar, dit això, en plan teòric, es pot entendre que jo estic fent una exageració si no poso casos pràctics, però segur que tothom ha vist d'una manera normal i natural i no ha anat a queixar-se com a consumidor ni ha demanat un full de reclamació quan en un hipermercat ha vist uns biquinis per nena de 2-4 anys, 4-6 anys, 6-8 anys, 10-12 anys amb el trianglet. Quan són nenes no els hi cal trianglet. O ha vist sostenidors amb farciment per nenes que no tenen pit. Aleshores, per què necessiten aquest producte que no va a acord amb el cos que tenen i per descomptat amb les necessitats que tenen? Us poso un altre exemple. A les xarxes socials, amb això són un gran vehicle de denúncia. Potser us sona un escàndol que va haver-hi l'any passat coincidint amb la campanya de Carnaval, quan al costat d'una disfressa de 4-6 anys de cirurgià hi havia una disfressa de 4-6 anys d'infermera sexy. Perdó, sexy, infermera, que no pot ser cirurgiana, un disfress que és exactament igual. O aquests dies, que segurament heu tingut la sort que us ha arribat a casa el catàleg de joguines de grans centres comercials, si teniu una mica de paciència i aneu girant pàgines, topareu amb pàgines de color rosa dedicades exclusivament a les nenes, que reprodueixen evidentment uns estereotips socials, i amb unes pàgines amb uns altres colors que reprodueixen uns estereotips socials per nens. No cal dir que el paper que es fomenta en aquest cas de les nenes doncs és un paper de joguines simbòliques que tenen a veure amb les nines, amb la cuina, i en canvi les joguines o els jocs simbòlics que es promou per nens tenen un altre caire. Hi ha grans superfícies i marques comercials que tenen la decència de mesclar-ho una mica, però en moltes ocasions encara això segueix sent banal en tant que normal. Però, evidentment, vaig girant, que la hipersexualització estableix un cànon de bellesa en funció del desig sexual que es fomenta en el culte al cos i en l'aparença física per damunt de tot, és una cosa que està extesa arreu i és un mirall de la societat adulta. Els nens, per exemple, us poso un altre exemple. Aquesta foto és de fa uns dies, de fa unes setmanes. És la protagonista de Stranger Things, té 13 anys. I van dir, ¿por qué no os parece tan sexy? Després van rectificar, van dir que sexy, clar, en anglès té aquest component de ser atractiu i que havia estat mal entès pels mitjans de parla castellana. En tot cas, aquesta nena de 13 anys no té una actitud davant la càmera infantil i no té un posat propi d'una noia, d'una nena de 13 anys. Ai, m'he tornat a equivocar. En la hipersexualització tendeixen dues pegues de la societat que tenim. D'una banda, la marca sexual, que és aquesta clara involució cap a models tradicionals masclistes i patriarcals que comporta un procés de socialització de nenes i és un ensinistrament molt clar, conscient i insistent, i no sols en adolescents, sinó en nenes cada vegada més petites. Per exemple, jo creia que amb l'edat que tinc teníem superat allò que hi hagués joguines més per nens i joguines més per nenes, però encara ara, quan vaig a comprar-ne, em trobo que hi ha com una mena de religió per fer magdalenes i treballs manuals i coses estupendes que entronitzen la vida a la llar i a la dona a la cuina, que van dirigides a les nenes. No sé per què no van dirigits als nens, aquesta és una pregunta que no em responen, però les capses, els anuncis, focalitzen en el públic femení. I de l'altra, la desaparició de la infantesa, que és la infantesa, un concepte que es va començar a forjar amb la Il·lustració, que va tenir anys gloriosos, a mitjans del segle XX, amb la Declaració dels Drets dels Infants, que establien aquesta edat de protecció. I ens trobem que, d'una banda, fem els nostres infants cada vegada més precoçment més adults, però que, de l'altra banda, quan són consumidors, com deia abans l'informe Bailey, o en ells mateixos consumidors, som capaços de prolongar fal·làcies tan dolces i meravelloses com les que envolten el Nadal. És a dir, per segons què, ja ens va bé que siguin un públic consumidor que tingui gustos i tingui desitjos, i per l'altre,
allarguem aquesta dolça infantesa perquè com a canal de compra doncs, són molt efectius. Hem arribat fins aquí i la meva proposta seria com hem de combatre tot això, perquè és evident que estem en lluita i és una guerra de guerrilles i és a tot arreu i si vas com poc predisposat t'assalta a cada cantonada. D'entrada, aniquilar aquesta visió crítica que tot això que passa és normal i no té remei. Quan tu vas a comprar una gran superfície i et pots trobar que la roba de dona és gairebé exacta que la roba que pots comprar per una nena, potser t'hauries de fer alguna pregunta. D'altra banda, pensar que els pares han de combatre aquest adoctrinament perquè és ve de fora, insistentment, no? Com es pot combatre? D'entrada, quan vas a comprar, tens el poder de decisió, però d'altra banda, si tu ets una mare instagramer i t'encanta que els teus fills o les teves filles posin davant la càmera amb actituds atractives, però atractives en el sentit de ser simpàtics, tenir gràcia, quedar bé a les fotos i t'has passat tota la seva vida dient-los ai, fes aquesta carona que la penjaré a Instagram. La penges a Instagram, això evidentment genera uns likes entre el teu cercle social i tu li has ensenyat a aquesta criatura que aquesta és la manera de generar aprovació social, és probable que quan ell adquireixi aquest canal per relacionar-se amb els altres, un bon dia descobreixis que aquest posat que té davant de la càmera perquè ja té 12 anys o potser menys, diguis no cal que t'exhibeixis d'aquesta manera perquè tu deixes de controlar aquest canal. Bé, potser és tard, perquè clar, la criatura ha après que l'aprovació social depèn dels likes i que això és el que ha fet tota la vida. D'altra banda, els arquetips i els valors de gènere no estan superats. I posaré un altre exemple. No sé si heu provat d'anar a comprar roba per nens i roba per nenes, però si vas a comprar roba per nenes és molt difícil que trobis un vestit amb un dinosaure. Els dinosaures són masculins. Els esquelets de dinosaures són masculins. Per què la roba de nenes porta missatges tipus somriu, sigues feliç, la vida és bonica, sigues divertida, sigues cool, sigues feliç, i en els de nens et trobes, vés a la lluita, persegueix el teu futur, el destís a les teves mans, sigues valent, tingues coratge. Com és possible que quan busquem samarretes amb animals per nenes ens trobem cadells, animalons, conillets, gatets, i quan busquem samarretes per nens ens trobem lleons, tigres, pumes, llops? És, en fi, sorprenent. Però no és tot perquè dius, bé, doncs no comprarem samarretes amb missatges, compraré samarretes amb motius. Vas a comprar les samarretes de nenes i trobes topets, cors, nuvolets, no ho sé, altres coses. Vas a comprar les nens i et trobes coets, fletxes, fins i tot en les de nenes et trobes estrelletes, que són figuratives, molt mones, i en les de nens et trobes constel·lacions. Què passa? La cosa científica és per nens i la naïf és per nenes? Aquesta nena ho explica més bé que jo. Well, the girls' clothes say, hey, beautiful, I feel fabulous. The boys, desert adventure awaits. Think outside the box, hero. What do you think about that? It's unfair because everyone thinks that girls should just be pretty and boys should just be adventurous. What do you think about that? I think that's wrong. Think outside the box. What does this mean? It means go on your adventures, let nothing stop you, go for your own dreams, and hey, what is that even supposed to mean? I don't know, it would inspire you to say, hey. Yeah. Adventurous, I think the girls want to be heroes, so I'm gonna put them in the girls section. És la meva heroïna.
Doncs el que us deia, jo crec que hi ha dues opcions. Sortir de casa convençuts que som un exèrcit desestructurat però amb un gran poder com a consumidors i cada vegada que entris a un centre comercial demanar un full de reclamació i fer una queixa a tots aquells productes que et semblen improcedents, que és laboriós. També es pot decidir no comprar-los, crec que la decisió individual no fa massa efecte. Però el que us deia, des de casa crear un marc segur per protegir les criatures d'aquest ensinistrament conscient és la primera decisió. L'altra és la llibertat d'escollir, que a banda del que us deia, també hi ha coses com aquestes. Això per mi directament és l'eix del mal. No perquè sigui Sabadell, que jo soc de Terrassa, us podeu imaginar el que suposa anar a Sabadell, però són uns centres d'espa que es diuen Princelandia, que es van inventar als Estats Units, van passar a Mèxic, de Mèxic van passar amb franquícies a l'estat espanyol i Portugal, i consisteix, si entreu a la web perquè teniu curiositat, en fer un spa urbà, perquè és a Sabadell i Barcelona, entre mares i filles per restablir el vincle o fer festes d'aniversari que doncs, les nenes que hi van arriben, tu les deixes, les pinten, els hi fan la pedicura, la manicura, les maquillen, les pentinen, els hi posen un vernús de color lila o un vestit de tul, els hi donen un berenar infame i després, al cap de tres quarts d'hora que les han doncs, preparat perquè facin una desfilada per una passarel·la, els pares i mares, llavors sí que hi poden ser, van i aproven socialment doncs, aquesta sessió de ser persones dòcils i conduïdes. Clar, jo per comprovar-ho, que sóc periodista, tenim aquestes manies, i vaig anar i els hi vaig preguntar què podia fer que tenia una nena que li feia il·lusió. Era tot mentida, però si no ho veig, no m'ho crec. Em van dir que consistia en això i vaig dir, és que jo també tinc un nen, què faig amb el nen? Em van dir, home, el nen no pot venir. Dic, home, però és que, pobret, és discriminatori. Em van dir, no, és que això és per nenes. Dic, bueno, llavors, què fai? Diu, bueno, a vegades també ens venen nenes que són una mica marimatxos. Diu, llavors les vestim de Spiderman. Dic, i llavors, no puc... I les meves nenes les podien vestir... Bé, em van donar un fullet i ja van veure que a mi molt negoci no farien. Al final, això us dic perquè la família té possibilitat de decidir, també dic que no, en aquests casos, quan us trobeu embrancats amb coses com aquestes. I per últim, no és no, sempre. Només quan un ha estat capaç de transmetre el valor del no, aquesta criatura aprendrà un dia que dir que no té el seu valor. I que jo tinc tres nenes i un nen. I malgrat em sembla que els he educat en aquests valors, l'altre dia, mentre es preparava això, vaig anar a l'armari i vaig començar a mirar. Hi havia samarretes amb missatge i samarretes amb cares d'animals. I una cosa pels nens i l'altra per les nenes. I em va agafar un... En fi, cadascú fa el que pot. Aleshores, què dic jo sempre a casa? No passa res si voleu ser princeses. Les princeses maten el drac. I sobretot, si voleu ser princeses, que sigui per escriure el conte. Gràcies.